pensar, Però en tinc una de boníssima. Atenció, la paraula és teset. Teset, si no vol dir res. Palíndrom! Perdona, que m'estàs insultant? M'estàs dient palíndrom? No, un palíndrom. Però semblava... No, és un palíndrom. Palíndrom m'està dient? Dani, explica-li el que és un palíndrom. Ah, que no és un insult? Un capicua, un palíndrom, és una paraula, un grup de paraules que es pot llegir tant de dreta a esquerra com d'esquerra a dreta. Per exemple, català, l'atac, tabac acabat o la ruta natural, que podrien ser 3 eslògans. I ara parlaré del Ramon Omar, el meu alter ego. El seu grup preferit és ABBA, estiueja a Salàs, condueix un Civic, el seu entrenador preferit és en Pep i la seva ballarina preferida és la Sara Vares. La seva dona es diu Anna, que treballa en una botiga Yamamay, el seu fill es diu Bob i el seu gos es diu Otto. Cada dia pren un tallat en un bar àrab i després uns sucs. El divendres al vespre se'n va a ballar a la discoteca Level, que hi ha al costat del radar, i el dissabte al matí fa la compra a la fruiteria La Col local. Moltíssimes gràcies, Dani. Que professional. Ho Ets un veus? expert dels palíndroms. Jo no sabia que era un palíndrom. Ara ho he entès. És una paraula que es pot llegir d'una banda com de l'altra. Exacte. És molt interessant i és molt intel·ligent. I mira tot el joc que ha fet amb tons de palíndroms. M'ha encantat, M'ha I que a més demostra el Dani que la llengua és per divertir-nos, per passar-nos-ho bé, que és per jugar, que nosaltres sempre ho diem. Sí, ho veus? tracta. Per això jo havia començat amb aquest palíndrom, així que ho vaig posant ja i vaig... Sí, no, d'acord. Es pot llegir d'una banda com l'altra. Teset. Però no vol dir res, teset. Llavors, no és un palíndrom de debò? No té sentit? Teset, de tota la vida, no? Ha de tenir sentit, oi? Clar. D'acord. Val, és igual, continuem, sí. Continuem. Clar, ara que sabem que és un palíndrom. Llengua ferits. Llengua ferits? Apa. Que és un palíndrom, això? Apa, Però sí. només apa, llengua ferits. M'és igual. Som-hi.